Ui. Som els nens de Catalunya, el futur, i no ens han adoctrinat. Jo sóc el teu pare. S'ha acabat. Bon dia, nois. Em dic Pol Rubio. I vull que la filosofia us faci trempar. Hola, Montse. Em passo tot el dia liat amb la meva nòvia bullant un del gimnàs, bullant amb la meva nòvia liat amb un del gimnàs, bullant amb la meva nòvia liat amb un del gimnàs, bullant el nas de la meva nòvia. I a tu com et va tot? Atenció, deixeu pas, que ja tenim aquí l'embarassada. Ha de ser... Bravo! Te'n puc fer una foto amb tu? Soc superfan. Sí, fem... És un moment, eh? Sí. Que guai. Molt bé. Gràcies, Arnau. No, sóc el... Justin Timberlake. Ah, sí, el que sigui. Ha arribat el moment de que us mostri la primera sorpresa de la nit. A la de 3. 1, 2, 3. Benvinguts, peripatètics! Bravo! Hola, mamá. Hola, ¿has comprado los huevos? Sí, mamá. ¿Y dónde están? Aquí. ¡Fiesta loca! Tinc unes ganes de deixar el culebrón. És que els guions són una merda. Els actors anem allà a salvar el guió. Si fos per mi només faria teatre o sèries bones. Bueno, tio, però el culebrón aquest tens feina durant anys, no? Prou ja amb la merda aquesta que deixes al culebrón. Estàs igual, Jerry. Ha arribat el moment de la segona sorpresa de la nit. Però no ho faré aquí, sinó a... Bueno, ara hem trobat això, hem pogut encendre l'ordinador perquè ens hem trobat un ratolí en una altra caixa i tenim que resoldre això, ser un enigma. Si aquest símbol més aquest és 8 i aquest més aquest és això, És doncs... 2, vinga, regla de 3. Doncs regla de 3. Això pot ser... 5 i 3, regla de 3, 5 més 3, 8. No? Què? 5 més 3, 8. I 3 menys 2... Ai, menys 1, vull dir. Ah, no, 3 més 5, 8. I 3 menys 1. No, espera, no me lieu, hòstia. 5 més 3, 8. O no, o 3 més 5, 8. 5 menys 3, 2. 2, sí. És 5. Llavors això és 5. Sí. 9 per 5, 45. Menys, més... Més 5. No, això no era 5, això era... 3 més 5, 5. Més 3, més 3. 23, vale. 23. Vale, doncs llavors és... Menys. Això... Menys. Ah, el llibre, perdó. El llibre què era? El llibre 71 menys Menys. la xifra de l'ordinador, Que que eren? són els 23 que has dit? No, 53? Ah, boníssim. Tu, m'estic liant, tio. Us ho he dit abans. A veure, torna a calcular. 71 menys. Això d'aquí eren 5 i això d'aquí eren 3, tinc entès. No, al revés. 5, 8... A veure, no, un moment. Sí, no? No, Ja ho he dit bé. 5 i 3. Sí. Sí, és així. 5 i 3. Tios, 23. 23, 71 tios. menys 23? 23. No. Ah, 23. Chocolate, ¿puedes arreglarlo? Yo puedo. Le ponemos una gotita de Fairy antes de meterlo en la lavadora y... Com et va la feina a la Creu Roja? Bé, tio, m'agrada molt. A més, és que... Em passo tot el dia liat amb la meva nòvia. Sí? Què?
Ningú m'ha preguntat res sobre la tercera sorpresa. On anem? A l'Àngel Guimarà. Però què diu? Ajuda'm. Col·loca't allà, cap a la paret.